Girona va acollir aquest dissabte una jornada de reflexió sobre l'ús del català en el sistema de salut, organitzada per Salut pel Català. L'Escola Municipal de Música de Maçanet de la Selva ha celebrat el seu 25è aniversari amb el musical El Petit Príncep, reunint més d'un centenar de cantaires al Teatre La Societat. La Fundació Ramon Noguera ha presentat el llibre Quan el compromís esdevé futur, una obra que repassa els 60 anys d'història de l'entitat i la seva tasca en favor de les persones amb discapacitat intel·lectual. L'Institut Català d'Oncologia posarà en marxa l'1 de juny el nou hospital de dia oncohematològic al recinte del Trueta de Girona. Riudellots de la Selva ha recuperat la celebració de les noces d'or i d'argent. En total, 14 parelles vinculades al municipi han participat en aquest emotiu homenatge celebrat a l'església de Sant Esteve. A Lloret Vintage, l'associació cultural Xino-Xano de Lloret de Mar manté viva la tradicional tirada a l'art, una antiga tècnica de pesca arrelada al municipi. A l'Espai Salut, la doctora Meritxell Torres de Vitaldent ens explicarà què és i com funciona un blanquejador dental. Comentarem les estrenes que trobarem a la gran pantalla i acomiadarem el programa amb el temps, presentat per Rafael Balaguer. Ens explicarà el temps d'aquesta setmana i de la setmana que ve. Girona va reflexionar aquest cap de setmana sobre l'ús del català en el sistema de salut, un acte organitzat per l'Associació Salut pel Català que va reunir professionals sanitaris, representants institucionals i figures del món cultural per debatre sobre l'ús del català als hospitals i centres sanitaris. Sota el títol El català en el sistema de salut, usuaris i professionals, la trobada va abordar també els drets lingüístics dels pacients, la situació del català en el sistema sanitari, la docència i la recerca biomèdica i les experiències territorials impulsades a les comarques gironines. I el motiu de l'acte d'avui era reflexionar una mica tots plegats a Girona, perquè també tenim una secció a Girona molt potent que està fent coses a nivell dels hospitals i de la primària, i reflexionar sobre quines accions podem fer per canviar una mica, revertir la situació aquesta en la qual hi ha una regressió molt important de l'ús del català dins del sistema sanitari. La Casa de Cultura de Girona va acollir la trobada aquest dissabte, oberta al públic. De 2:15 a la 1 del migdia, diversos ponents van exposar temes al voltant de l'ús del català en l'àmbit de la salut. Primer, amb una explicació del president de Salut pel Català, que va posar en context l'associació. Marina Geli, metgessa internista, va parlar sobre la situació del català al món de la salut i el llibreter i escriptor Guillem Terribas, juntament amb l'escriptora Maria Mercè Roca, van donar veu als drets lingüístics dels pacients. La infermera Carme Major, referent lingüística de l'Hospital Josep Trueta, va exposar els plans lingüístics i el paper dels referents a l'àrea de Girona. La jornada va continuar amb la directora d'atenció primària de la Fundació Hospital d'Olot i comarcal de la Garrotxa, Glòria Bassets, ha explicat les accions pel català que s'han impulsat a la comarca, mentre que el president del Col·legi de Metges de Girona, Josep Vilaplana, es va centrar en la demografia i els canvis generacionals a la salut. Finalment, el gerent de la regió sanitària de Girona, Jaume Heredia, va concretar les accions del Departament de Salut a la demarcació gironina. La música a Maçanet de la Selva forma part de la vida social del poble. Infants de a partir de 3 anys i fins a les escoles de primària realitzen instruments i s'endinsen en el món de la música, creant un teixit social imprescindible per a la població. Així doncs, aquest passat diumenge el Teatre La Societat de Maçanet de la Selva va acollir 2 actuacions del musical El Petit Príncep amb la commemoració dels 25 anys de l'Escola Municipal de Música del poble. La proposta, amb la música de l'Escola Municipal de Maçanet i el grup de música i teatre El Gínjol, van adaptar aquesta famosa obra amb una forma dinàmica i propera d'acostar la música als infants, joves i habitants del poble i una forma de cohesió social entre 2 entitats significatives de la vida maçanenca. Aquest és un projecte que li dono una valoració important perquè feia temps que les 2 entitats aquí treballant la música no ens trobàvem i ara retrobem uns inicis que van ser molt profitosos fa molts anys, de poder col·laborar per un altre cop conjuntament a fer bo la cultura, la música i el gaudi de l'art. Els 111 cantaires d'edats molt diverses que van pujar a l'escenari per interpretar les cançons del musical van fer emocionar el públic en una jornada plena de música, emoció i il·lusió. En l'acte també es va aprofitar per fer un reconeixement a Anna Quellos, conserge de l'escola per part de l'Ajuntament, amb l'agraïment d'haver format part de la institució des del primer dia i la seva vocació i dedicació.
En aquest cas és una etapa doncs, que bueno, ens fa molta il·lusió i que estem molt contents perquè hem volgut fer arribar, en aquest cas, la música, tant a l'escola de música, hi ha un projecte que també hem entrat la música, aquests professors de l'escola, doncs, a dintre de les escoles de primària. En aquest moment doncs, totes les escoles de primària fan instrument i fan llenguatge, surten de sisè ja tocant instrument i bueno, doncs, n'estem molt orgullosos de tot aquest llarg trajecte, d'aquesta consolidació i també d'aquest creixement. Amb aquesta actuació, amb més d'un centenar de cantaires al Teatre La Societat de Maçanet de la Selva, interpretant les cançons del musical El Petit Príncep, es va posar de valor la consolidació i el trajecte dels 25 anys de l'Escola de Música i el lligam imprescindible entre entitats per tirar endavant projectes transcendents com el que es va poder presenciar aquest diumenge a Maçanet de la Selva. Quan el compromís esdevé futur. Així es titula el llibre que ha sortit a la llum per donar a conèixer la història d'una de les fundacions més importants de Girona pel que fa a la transformació social, la Fundació Ramon Noguera. Escrit per Andreu Mas, l'obra fa un repàs de l'entitat creada l'any 1965 per a garantir la dignitat, treball, respecte i futur de les persones amb discapacitat intel·lectual. Doncs bé, estem presentant aquest llibre que porta per títol Quan el compromís esdevé futur i bé, ens fa molta il·lusió perquè representa doncs, un record que quedarà a la història dels inicis, de tota la trajectòria de la nostra organització des de la dècada dels anys 60, amb el president Ramon Noguera, que d'alguna manera el llibre li fa tot un record, homenatge a tota la història, tot el que va aportar com a persona líder, com a persona emprenedora i sobretot com a persona amb un alt nivell de carisma i de visió per tirar endavant projectes socials. L'acte va comptar amb una taula rodona formada per Salvi Amagat, l'actual president, Pepita Peric, expresidenta, Andreu Mas, autor del llibre, i Quim Nadal, exalcalde de Girona. L'Hospital de Dia Oncohematològic de l'Institut Català d'Oncologia de Girona ja és una realitat i entrarà en funcionament el proper 1 de juny. Es situa al nou edifici assistencial construït al recinte de l'Hospital Dr. Josep Trueta, que també acollirà l'ampliació del bloc quirúrgic de l'hospital. El nou centre sanitari compta amb una superfície de prop de 500 metres quadrats distribuïts en 2 plantes, una ampliació que permetrà passar dels 25 als 36 punts de tractament. Fins ara, l'Hospital de Dia de l'ICO es tractaven uns 100 pacients al dia. Amb aquest augment de punts de tractament, el número podria ascendir fins als més de 140. Amb aquest nou hospital de dia aconseguim desfragmentar la nostra assistència. Veníem d'un hospital de dia que estava ubicat en 2 plantes diferents. Ens permet incloure dins del mateix espai tots els professionals que han d'interactuar i han de treballar dins d'aquest hospital de dia que fins ara tampoc ho podíem fer. Teníem les consultes externalitzades, teníem la unitat d'atenció continuada oncològica també fora de l'espai i d'aquesta manera aconseguim que tots els professionals que interactuen i es coordinen per treballar el dia a dia estiguin junts. El renovat hospital de dia disposa de 16 boxs individuals, 14 butaques de tractament i 6 habitacions individuals amb llit. Incorpora també 2 consultes d'infermeria, espais específics per a la unitat d'atenció continuada oncològica, el gabinet d'hematologia i la unitat d'investigació clínica. També és un hospital de dia molt versàtil, que ens permetrà augmentar cartera de serveis. Hi ha algunes activitats que fèiem ingressats que ara ens permetrà fer-ho en aquest hospital de dia i el fet d'alliberar llits hospitalaris també és un punt molt a favor. Jo crec que és un hospital de dia que ens permetrà assumir tota aquella activitat necessària fins al nou campus. Hem hagut d'augmentar l'equip de cures, d'infermeria. Tenim 2 metges en presència física a l'hospital de dia, que això no ho teníem abans. Estem treballant també per consolidar una unitat d'al·lergologia, de sensibilització, és a dir, això vol dir que aquells pacients que fan reacció al·lèrgica al tractament se'ls fa una visita conjunta amb un al·lergòleg
que això abans ho enviàvem a Bellvitge, això ho farem amb els al·lergòlegs de l'IAS, de Santa Caterina. La reorganització dels espais també permet potenciar l'activitat de les consultes d'infermeria i l'atenció continuada oncològica, amb circuits més integrats. La nova unitat d'atenció continuada comptarà amb 3 box i permetrà descongestionar l'activitat d'urgència oncològica del Trueta. Un pacient que, per exemple, acudeix a la consulta externa, que no es troba bé, en lloc d'anar a urgències, vindrà a la nostra UACO. O un pacient que fa una reacció al·lèrgica durant el tractament, l'atendrà a la nostra UACO. És a dir, és un pacient que no s'ha d'anar a urgències. El nou centre incorpora també un nou espai d'OMUM, una iniciativa conjunta entre l'ICO i la Fundació Nou Cims per a convertir les sales d'espera en sales d'estar per als pacients i els seus acompanyants, que volen fer els temps d'espera i tractament més agradables i confortables. Un centre que entrarà en funcionament el dilluns, 1 de juny, ja amb tot a punt per abandonar l'edifici republicà del Parc Martí i Julià de Sal i traslladar els tractaments oncològics al nou hospital de dia d'ICO del Trueta. Riudellots de la Selva ha recuperat enguany la tradicional celebració de les noces d'or i d'argent, un acte que es va interrompre l'any 2020 a causa de la pandèmia. Organitzada per la parròquia amb el patrocini de l'Ajuntament, han pogut participar en l'acte totes les parelles vinculades amb el municipi que enguany han celebrat les seves noces d'or o d'argent. Excepcionalment, han pogut participar les parelles que van celebrar les seves noces durant el període en què la commemoració va quedar suspesa. És una festa molt maca, això fa poble. I hem de donar les gràcies a la parròquia i a l'Ajuntament per haver-ho tornat a la iniciativa del principi que ja es havia fet això. Perquè amb la pandèmia s'havia deixat. Nosaltres, el 1 de maig del 1976, o sigui que fa 3 setmanes que ha fet 50 anys. És mig segle això, és molta vida. Ha passat de tot, però he tingut la sort de que ens hem estimat molt, Maria? Ens hem estimat molt. Masia Restaurant Cal Artau ha patrocinat aquesta entrevista. L'acte s'ha celebrat a l'Església Sant Esteve de Riudellots. Han pres part en la commemoració els matrimonis celebrats entre el 1970 i 1976 que han fet les noces d'or i entre el 1995 i 2001 que han fet les noces d'argent. En total han participat 14 parelles. Un cop els matrimonis han arribat, s'han fet una fotografia commemorativa i han entrat a l'església, primer els que han celebrat els 50 anys i després els que feien 25. Tot seguit, l'alcalde de Riudellots, Josep Lluís Santamaria, ha dit unes paraules i s'ha dut a terme la missa solemne. En acabar l'acte, el consistori ha fet entrega a les parelles participants d'un petit obsequi commemoratiu. Rescat Films de Lloret de Mar i La Selva TV presenten Lloret Vintage. Aprofitant la tirada a l'art i tornant a reviure aquesta entranyable pesca tan arrelada al nostre poble i als nostres costums, volem rendir homenatge de recordança i agraïment a totes aquelles persones, gent de mar i els que no ho eren tant, que en uns temps més aviat difícils per la manca de recursos a la nostra vila van aconseguir suportar vents, pluges i totes les inclemències imaginables. Al poder portar a casa aquells grapats de peix i aquelles poques pessetes quan tocaven, que quasi segur eren un dels més ferms mitjans de vida d'aquell temps. Per això, creiem que tot i que avui disfrutem d'uns altres mitjans més variats i remunerables, no podem oblidar ni per un moment aquestes persones i costums que han marcat i marcaran una manera de ser tan arraigada entre nosaltres. L'Associació Cultural Xino-Xano de Lloret de Mar continua reivindicant i preservant una de les pràctiques marineres més antigues del municipi, la tirada a l'arc, una tècnica tradicional de pesca profundament arrelada a Lloret de Mar. Els pescadors utilitzaven aquesta tècnica per guanyar-se la vida. Es llançaven les sonceres o arts al mar davant de la platja i les arrossegaven manualment des de la sorra fins a aconseguir un bon grapat de peix, normalment sonsos i raget.
amb la guitarra i un got de vi, cantarà alegre tota la nit, cançons de Cuba, cants de mulata i el marí. Corre, Lola, posa'm un got de vi i et canto tota la nit. I mentre hi canta una manera amb la guitarra, ella mou el cul, balancella els pits i esclau una rialla. I mirant coqueta, pica l'ullet al noi de Calella. Actualment, aquesta tradició es manté viva gràcies a l'impuls d'entitats com el Xino-Xano, que organitza dues recreacions populars obertes a tothom, una al mes de desembre i l'altra al febrer, en estràjo d'en Reiner, a la zona de Sa Caleta. És el davantal, mans a la cintura, ballen soltura pel seu aimant. Mans a la cintura, ballen soltura pel seu amant. Entre les barques quan passa l'amor, no du la fúria de crits ni besades, l'amor que passa a la vora del mar. I és un amor de molt poques paraules. Entre les barques quan passa l'amor, no s'ha vestit de passades molt llargues. L'amor que passa l'amor. Després de recollir la xarxa, pescadors, participants i veïns comparteixen un esmorzar popular amb el peix acabat de pescar, convertint la jornada en una autèntica festa de convivència i recuperació de les arrels marineres. Perquè a la platja hi arribi l'amor, hem de tenir una miqueta de calma, i una gavina pel cel a dormir, una gavina i una aigua ben blava. Més enllà del valor pesquer, la tirada a l'art és un símbol de patrimoni cultural i memòria col·lectiva de Lloret de Mar. L'entitat cultural Xino-Xano, fundada el 1978, treballa des de fa dècades en la promoció d'accions socioculturals que contribueixen al coneixement i la recuperació de les tradicions locals. L'associació impulsa activitats populars com la Marxa Popular Platges de Lloret, que es durà a terme el mes de setembre, i la recent celebrada Marxa de les Ermites, que té lloc el darrer diumenge de març. Amb iniciatives com aquestes, l'entitat referma el seu compromís amb la preservació del patrimoni cultural i marítim de Lloret de Mar perquè les noves generacions continuïn coneixent les tradicions que han definit la identitat del poble. Espai Salut. Hola, soc la doctora Meritxell Torres de Vitaldent Girona i avui us explicarem una miqueta en què consisteix i què és un blanquejador dental. Per començar, què és? És un producte que s'aplica sobre la superfície de la dent que el que provoca és un aclariment. Què vol dir? Tenim diferents tons de la boca, aleshores no qui tingui una base grisa podrà aconseguir una base blanca, no qui tingui una base marró podrà aconseguir també una base blanca, però sí un aclariment molt natural sobre la seva estructura de la dent. Quan s'aclarirà la dent? No confieu en aquests productes que us diuen que us baixen 7, 8 o 9 tons. Al principi l'únic que podem fer és tornar-vos el color original de la vostra denteta. Si mai heu tingut unes dents excessivament blanques, no aconseguirem un blanc radiant, però sí tornar al color original. Hi ha algun tipus de contraindicació per poder fer un blanquejament?
Doncs el primer de tot és que vingueu i puguem fer una visita per valorar si sou un pacient aptes o no. Tots aquells pacients que tingueu un excés de sensibilitat a la boca ho haurien de valorar amb molta cura, perquè durant el procés hi ha una petita deshidratació de la dent que es torna a rehidratar de forma immediata a acabat, però que pot produir una molèstia. Per això és molt important que moltes vegades no confieu en blanquejaments externs, sinó que tenen que estar seguits per un professional i donar-vos les instruccions principals, sobretot, perquè no tingueu dolor. Per exemple, s'ha de tenir també molt en compte si hi ha càries dentals. El producte pot entrar dintre i també podeu tenir molèsties. Però al cap i a la fi, quasi tots els pacients són aptes per un blanquejament, a no ser que tinguin una boca molt malmesa, però que també estaríem nosaltres aquí, i sempre és molt important que vingueu abans de fer-vos un blanquejament i així us podrem ensenyar a l'abans, al després i donar-vos totes les indicacions. Estrenes. Què tal, com esteu? Benvinguts a les 3 pel·lícules que us recomanem cada cap de setmana. Avui tenim una de dibuixos, una pel·lícula de temes socials i una altra de temes de casaments, però un drama. Comencem amb la pel·lícula de dibuixos animats. Arriba doblada al català. Ve de Finlàndia, es diu Flick. Aquest jove un bon dia té un accident que li canviarà la seva vida. No podrà caminar, fins que un personatge que ve d'un altre món l'ajudarà amb moltes coses, canviarà la seva vida per sempre. Flick en català. Un flic? Flic! Uala! Ens anem a Mallorca, Confidencial, amb la Lolita com a protagonista. Ella és la matriarca d'aquest poblat en el centre de la illa, a Son Canal. Un bon dia, una immobiliària li vol canviar el barri, el seu barri, on ella és la gran jefa. Que te han ofrecido dinero por tu casa. ¿Qué hacemos, tío? Pagarle. Deixem Mallorca Confidencial i parlem de El Drama, una parella que està en els dies previs al seu casament s'enfrontarà amb una qüestió que no hi comptaven. Tenen una crisi, però un i altre, tots dos. ¿Amor? Sí. ¿Primer amor o primer crush? Las dos, creo. Es muy raro. ¿A los 30? A ver, quiero hablar de cómo se ríe. ¿Qué haces? Ya sabes, es muy mona, pero también es un poco... desagradable, tío. Sí. ¿Sabéis? Antes de casarnos jugamos a contarnos lo peor que habíamos hecho. ¿Sí? Yo digo lo mío si lo hacemos todos. ¿Lo prometéis? A ver, ¿qué hiciste? Claro. Un perro. Había cervezas y porno. ¿Lo dejaste toda la noche? Sí. ¿Qué es lo peor que he hecho? Yo me... Vale, yo... ¿Va en serio? Lo siento, yo... Vamos a pedir un Uber. Emma, ¿qué cojones? ¿Estáis nerviosillos? Recordad que os conocéis muchísimo. Deja de pensarlo. Para de pedírmelo. Sé que lo estás pensando. ¡Mierda! Pues ahora sí. ¿Cómo puedes confiar en ella? Eres una hipócrita de manual. Oh, nunca dije que tuviera un retraso Claro mental. que sí. Dijiste que era lento. Dijiste que era lento. Emma, el amor verdadero es complicado. Perdona, es que estaba intentando copiarte la broma. Hay que aceptar al otro, con todos sus defectos. ¿Por qué haces como que nunca has roto un plato? ¿Quién ha sido él? No lo sé. Ay, por favor. ¿Dónde vas? Un poco de drama. Doncs hem continuat una setmana més amb aquesta primavera que sembla més aviat un avançament de l'estiu. I hem continuat amb molta bonança, amb un clar domini del sol, temperatures molt i molt altes, que han anat pujant des dels 27 fins als 32 graus de màxima. I les mínimes també han pujat des dels 8 fins als 12 graus. Hem tingut també una setmana seca sense precipitacions.
I aquesta setmana continuarem amb temperatures altes, però no tant com dies enrere, baixaran entre 1 i 3 graus i tindrem el pas de diversos fronts de núvols que vindran des de l'oest i que creixeran amb més força durant les tardes, sobretot a l'interior i no tant a la costa. Les pluges poden aparèixer de forma irregular, sobretot més cap a l'oest i al Pirineu i a les tardes, un comportament típicament primaveral i amb precipitacions derivades de la forta evaporació. Dissabte, però, tindrem un dia en general assolellat, però amb alguns núvols prims que poden guanyar més força a la tarda. Les temperatures seran més baixes que dies enrere. Les màximes es quedaran al voltant dels 27-29 graus i les mínimes estaran oscil·lant al voltant dels 14 graus i podria ploure alguna gota a les zones més de muntanya. Diumenge tindrem un panorama molt similar, amb el mateix rang de temperatures, però amb les mínimes més altes, 17 graus, i amb els cels que estaran enteranyinats i amb possibles ruixats de tarda en zones interiors i més núvols atrapats sobre la línia de la costa. La mar estarà en calma, amb onades que no passaran dels 40 centímetres d'alçada a la platja. La temperatura de l'aigua ja ha pujat força i estarà al voltant dels 20 graus. El vent serà de component sud i sud-est el dissabte i més de nord-est el diumenge, amb intensitat moderada en cops que no superaran els 15 km per hora. I durant la setmana vinent es mantindrà aquesta tendència a la normalització de l'estació, en temperatures que seran ja més habituals, amb màximes de 24 a 25 graus i mínimes de 12 a 15 graus. Tindrem intervals de núvols, no farà tant de sol i podem tenir algunes pluges el dimarts i el dimecres. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de Jaume Mós amb la lluna plena sobre Vidreres. La d'aquest diumenge serà la segona lluna plena del mes de maig, ja que el dia 1 ja vam tenir-ne una. Aquest fet és el que es coneix popularment com a Blue Moon o lluna blava, i encara que pugui semblar un fenomen excepcional, no és tan estrany. Acostuma a passar cada 2 anys i mig o 3, quan el calendari encaixa de manera que hi caben 2 llunes plenes dins d'un mateix mes. La causa és el cicle de la lluna, que dura aproximadament 29,5 dies, és a dir, tenim una lluna plena cada 29,5 dies, i com que els mesos del calendari tenen entre 30 i 31 dies, de tant en tant una lluna plena pot aparèixer just a l'inici del mes i l'altra al final. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a mete@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut!